Tot i no ser el risc més freqüent a Andorra, les allaus són el fenomen que més víctimes mortals ha causat en la nostra història. Cada vegada estem més exposats al risc d'allaus perquè cada vegada fem més activitats de muntanya. I és per això que avui, a Estat Natural, us explicarem quins són els passos que heu de seguir si us veieu sorpresos per una allau. Una allau és una massa de neu que es posa en moviment vessant avall quan es produeix una inestabilitat del mantell nival. Segons l'Institut d'Estudis Andorrans, podem dir que hi ha dos tipus d'allaus. Tenim dos tipus d'allaus. Les allaus de sortida puntual, que són aquelles que s'inicien en un punt i van involucrant cada vegada més neu a mesura que baixen, i les allaus de placa o de sortida lineal, que es trenquen en forma de placa, amb tota una cicatriu lineal, i cau tot en forma de blocs que es van trencant. A part d'això, és important saber que en la majoria dels casos, quan un grup de muntanyencs és agafat per una allau, aquesta allau l'han provocat ells mateixos, en un 80-90% dels casos. Per tant, és important conèixer molt bé les condicions i conèixer com funcionen aquestes allaus per evitar ser atrapats. A l'hora de preparar una sortida, hem de consultar primer la previsió del temps i el butlletí de perill d'allaus. Mai hem de sortir sols i s'ha d'avisar la família o els amics de la sortida que farem i també l'hora aproximada a la que tornarem. Quan siguem a la muntanya, no hem d'exposar tot el grup a la vegada a l'hora de passar per una zona perillosa. Els vessants s'han de creuar per la part més alta possible i hem d'evitar travessar-los horitzontalment. Per mala sort ens agafa la allau, el que hem d'intentar és sortir lateralment per evitar que ens arrossegui cap a baix. Llavors, si no tenim escapatòria, que ja ens veiem a dins de la allau, intentarem, quan veiem que es pari, intentarem fer un coixí d'aire, una càmera d'aire, amb els braços, obrint els braços i les cames per tindre un espai per poder respirar i moure-nos. I després, si veiem que a una persona li agafa una allau, el que hem de fer és seguir-lo amb la vista fins a l'últim moment, on en perdem de vista, perquè als grups de rescat ens anirà molt bé això per saber on buscar, marcar la zona on ha desaparegut, buscar i al mateix temps trucar al 112 als grups de rescat, perquè el temps és molt important. Si estem sols, és molt important començar la recerca dels companys atrapats abans d'avisar els equips de rescat, ja que 45 minuts és el temps estimat de la seva arribada al lloc de l'accident i els minuts previstos seran fonamentals per trobar en vida les persones atrapades. Tots els passos que heu de seguir davant les allaus els podreu aprendre als cursos de l'Etna. Etna significa espai de neu i allaus i el nostre objectiu principal és la creació i també la transmissió de tots els continguts relacionats amb el desplaçament a muntanya nevada. Els tres organismes que formen part de l'Etna són el CENMA, que és el Centre d'Estudis de la Neus i la Muntanya d'Andorra i depèn de l'Institut d'Estudis Andorrans, l'EFPEM, que és l'Escola de Formació de Professions Esportives i de Muntanya i depèn del Ministeri d'Educació, i el Grup de Rescat en Muntanya, que depèn dels bombers d'Andorra. El que busquem és, sobretot, la divulgació dels coneixements en matèria de neu, allaus, en matèria de planificació i seguretat a muntanya. L'Etna organitza anualment diversos cursos adreçats a la població on es tracten aspectes sobre la neu, les allaus i la seguretat a la muntanya durant l'hivern. Mentrestant, tothom qui vulgui pot practicar amb el seu detector de víctimes d'allaus al Parc DBA situat al sector Arcalís de Vallnord. Ara ja sabeu quines són les mesures que heu de prendre per evitar posar-vos en perill i, sobretot, si us veieu sorpresos per una allau, què heu de fer. Recordeu portar sempre el material de seguretat si sortiu a la muntanya, la pala, la sonda i el detector de víctimes d'allaus.